Per mesurar la superfície d'un objecte hem de saber primer què és una unitat de superfície. Primer de tot, dibuixem un quadrat, doncs el seu costat és un metre de costat. La seva superfície serà un metre quadrat, perquè sabem que tots els costats mesuren un metre. Després, la unitat principal de superfície, aleshores sabem que és el metre quadrat. Però també tenim múltiples i submúltiples a partir d'aquí, del metre quadrat. Els submúltiples quins són? El decímetre quadrat, el centímetre quadrat i el mil·límetre quadrat. I els múltiples quins són? El decàmetre quadrat, el hectòmetre quadrat i el quilòmetre quadrat. Aleshores, fixeu-vos, un metre quadrat, quants decàmetres quadrats són? Haurem de dividir per 100. Aleshores tenim 0,01 decàmetres quadrats. I el mateix amb els altres múltiples. Anirem dividint per 100 cada vegada que pugem un esglaó més. Després, si baixem, fem l'operació contrària, que és que multiplicar per això un metre quadrat són 100 decímetres quadrats i farem les mateixes operacions quan anem baixant esglaons. Cada vegada que baixem un esglaó correspondrà a multiplicar per 100. És a dir, per passar d'una unitat a immediatament posterior, sabem que hem d'anar dividint per 100, que és el que hem fet abans. I per a passar d'una unitat a immediatament anterior haurem d'anar multiplicant per 100.